la mesura en què es vagin desplegant les polítiques de convergència, cada cop més gent s'adoni que donar suport a força amb aquest plantejament doncs significa un empobriment general del país i, per tant, que li passi factura, efectivament. Bueno, tenint en compte, bueno, ja sabem que, bueno, que vostè té experiència en l'àmbit de l'educació, quines millores es podrien dur a terme en un govern iniciatiu? Millores a nivell local, doncs, fonamentalment, estendre el concepte de la idea de l'educació al llarg de la vida. Hem de fer que cali en la població que l'aprenentatge no és un temps a la vida. No comença als 3 anys i acaba als 18, no als 23 o als 24 en funció de si fas o no una carrera universitària. La formació és una cosa imprescindible al llarg de la vida. I avui dia més, amb els canvis que té la nostra societat, que en qüestió de 4 o 5 anys evoluciona de manera dràstica, si no estem contínuament formant-nos, el risc, que parlava abans, el risc d'exclusió, en aquest cas per raons educatives, seria enorme. I per tant, hem de fer créixer la idea de que formar-se és una activitat imprescindible al llarg de tota la vida. I aquí, diguem que la gran acció que ja hem començat és la creació a l'Olivera, al Casal de l'Olivera, del Centre d'Educació Permanent de Sant Boi, del Centre Integral d'Educació Permanent, on estem col·locant, ja tenim col·locada oferta universitària, més de 1.000 persones estan cursant estudis universitaris a Sant Boi, molta gent no ho sap, però s'estan cursant fins i tot carreres que no es poden fer en altre lloc, ciències ambientals es pot fer a Sant Boi i en cap altre lloc. Tenim el Consorci de Normalització Lingüística, que està fent aprenentatge de català per més de 300 persones, i ara acabem de col·locar l'escola d'adults, que en aquest moment presta servei a més de 500 persones. És a dir, tenim prop de més de 2.000 persones en aquest moment fent formació a l'Olivera. I volem que això continuï. Al setembre volem inaugurar l'aula sènior, és a dir, oferta de formació d'àmbit universitari per persones més grans de 50 anys. De manera que estenem aquest perfil de la gent que apren a Sant Boi doncs, fins a l'últim dia de vida de qualsevol persona. Això està molt bé. Sí. Bueno, i quin balanç faria de la seva actuació com a regidor d'ensenyament? És difícil. Parlar d'un mateix i fer el balanç d'un mateix és difícil. Jo confio que el dia 22 la ciutadania ho valori positivament, que aquesta feina que jo porto 8 anys fent com a responsable de l'educació a nivell de Sant Boi doncs sigui reconeguda i per tant em doni la possibilitat de ser alcalde de la ciutat amb voluntat de continuar endavant en el tema de prioritzant l'educació. Si he de parlar a títol molt personal, he de dir que em sento satisfet. Com sempre dic, raonablement satisfet, perquè queda molt per fer. Però sí que hem fet moltes coses. Hem posat en marxa una xarxa municipal d'escoles bressol, on no teníem oferta. Ara tenim 270 places, amb 3 escoles magnífiques. Hem incrementat el nombre d'escoles públiques. De fet, en aquest moment tenim l'escola Garrofers, al barri de Marirau, que és nova i que està funcionant. Està acollint els alumnes de Gaudí, de l'escola Gaudí, mentre es fa a l'escola Gaudí Nova també, és a dir, dues escoles de primària nova. S'han fet multitud d'intervencions en instituts i altres escoles. Hem treballat, que és un element que m'agrada destacar també, per la seguretat en els entorns escolars. Vosaltres l'heu patit també, perquè els canvis d'orientació de la circulació han afectat el lloc, en algun cas han incomodat, però jo considero que hem millorat, que hem incrementat. Fixeu-vos que des del 2007 al 2010 el nombre d'accidents en què s'han vist involucrat alumnes dels centres educatius ha baixat un 57%. Això, que en principi no són polítiques educatives, tenen molt a veure també amb l'educació. La incorporació del carril bici, hi ha un munt d'elements que hem anat construint al voltant del concepte d'educació perquè hem treballat per la ciutat educadora. Sant Boi forma part de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores des dels anys 90 i hem desenvolupat aquesta idea, hem fet un projecte educatiu de ciutat en el que hem involucrat tots els sectors, incloent-hi sectors empresarials, sectors comercials, i per tant hem fet, en aquests 8 anys que jo porto com a regidor, hem fet que Sant Boi assumeixi l'educació com un dels seus trets d'identitat. Per tant, satisfet.
però som conscients que ens queda encara molt camí per fer. La xarxa d'escoles bressol hauria d'incrementar-se i em temo que no serà possible perquè la situació econòmica no afavoreix noves construccions. Penso que s'ha de millorar la qualitat de l'aprenentatge a nivell de centres de primària i secundària. Hem de lluitar contra el fracàs escolar, encara és molt alt, tot i que a Sant Boi hem aconseguit situar-lo en nivell del 26-27%, doncs encara és una xifra molt alta si la comparem amb el 10% que ens diuen des d'Europa que hauria de ser el fracàs escolar. Per tant, encara queda molt per treballar, em sento raonablement satisfet i disposat a continuar treballant per millorar l'educació de Sant Boi. Bueno, ara que estava parlant del fracàs escolar, és veritat que el barri de Marianao i Molinó, Ciutat Cooperativa, rondava aproximadament el 31% en els últims anys. La pregunta és que si tenen pensat algun tipus d'ajuda, com per exemple beques o recolzament pedagògic, etcètera. Mira, nosaltres ara estem desplegant un projecte que diu acompanyament a l'escolaritat, que fins ara se centrava molt al final de la secundària obligatòria, a quart d'ESO, tercer quart d'ESO, i que, tot i que mantindrem l'atenció sobre la transició entre escola i treball, hem decidit moure el focus de manera que les polítiques d'acompanyament les volem desplaçar a les primeres etapes, perquè és on realment els estudis ens demostren que quan actues sobre les primeres etapes els resultats es multipliquen exponencialment. I, per tant, les polítiques d'acompanyament a l'escolaritat, d'acompanyament a les famílies, han de ser prioritàries per lluitar contra el fracàs escolar. Les beques no formen part d'aquestes polítiques, almenys de manera prioritària, perquè no és aquesta la via que entenem que produeix el millor resultat. El que sí fem és donar suport a aquells centres que elaboren projectes que tenen aquesta preocupació pel fracàs escolar com un dels seus objectius i estem treballant en aquesta línia. Bueno, doncs deixant de banda ja una mica el tema de l'educació, sabem que vostè està molt interessat en els projectes de cooperació internacional, com el que fem aquí a Esmara. Què li sembla aquest projecte? Doncs em sembla tan magnífic que m'hauria agradat, fins i tot aquesta última vegada, m'hauria agradat acompanyar els alumnes del IOR. I no ha pogut ser perquè, bueno, diguem que aquestes coses tenen un tràmit, uns procediments que són llargs i no ha pogut ser, però estic disposat, o bé com a regidor d'educació o bé com a alcalde, i m'agradaria fer-ho com a alcalde, acompanyar-vos a Esmara el proper any. Jo crec que, i perdoneu, jo crec que aquest treball que feu és un treball magnífic, perquè dona aquesta visió de que l'educació no és una cosa només de les parets de l'escola cap a dins, sinó que us dona aquesta projecció, aquest coneixement de la realitat i aquesta sensibilització cap als altres, i sobretot cap a la gent més desfavorida. Per tant, jo amb el projecte Esmara que porteu des del IOR, l'únic que puc fer és aplaudir-lo i felicitar-vos perquè realment és un model a seguir. I creu que es podria fer algun similar a nivell local? Confio que siguem capaços d'estendre aquesta idea, aquesta preocupació que vosaltres heu materialitzat en Esmara, confio que la puguem materialitzar en altres àmbits. Hi ha altres accions, potser en aquest cas no directament des d'algun centre d'educació, però tenim una entitat que és Ensenyament Solidari, formada per professionals de l'educació, que està fent una tasca magnífica en l'àmbit de l'educació, en col·laboració amb Nicaragua i amb Cuba, i volem, indudablement, voldríem que aquesta acció, tant la vostra com la d'Ensenyament Solidari, doncs calés també en la resta de centres educatius de la ciutat i la gent jove es mobilitzés de manera permanent per la solidaritat. Bueno, i si nosaltres poguéssim votar, amb quin tipus d'arguments intentaria convèncer? Quines propostes té? Però no podeu votar? Vaja. Jo intentant convèncer-vos de... Jo crec que l'argument fonamental, us ho deia només iniciar aquesta entrevista, Iniciativa vol treballar per l'educació, vol treballar per la cohesió, vol treballar per la convivència. Ara penseu, vosaltres sou estudiants, esteu molt implicats en l'educació, us interessa la cohesió, i ho heu demostrat en mil i un projectes d'aquesta escola, us interessa la convivència, sou un projecte com Esmara, demostra que hi ha una voluntat de convivència immensa, més enllà fins i tot de les pròpies fronteres de la ciutat.
Si entenem que la convivència també representa relació amb l'entorn, amb el medi ambient, vosaltres sou Escola Verda i per tant teniu totes les línies obertes a aquesta iniciativa, ve donant resposta des de fa molt de temps. Si heu de votar alguna força política ho teniu molt clar. La que més acosta a les vostres posicions és Iniciativa per Catalunya Verds. Bueno, molt bé, moltes gràcies per estar aquí. Bueno, ja sap que és un plaer tenir-lo. Doncs el plaer ha estat meu, ha estat una entrevista realment molt interessant, molt agradable, m'ho he passat molt bé, no he tingut grans nervis, tot i que al principi parlava, i crec que ha estat una experiència que val la pena que continuem. Vale, molta sort de cara a les eleccions. Gràcies. Molt bé.